El Centre Aragonès de Rubí ha festejat un any més les festes del Pilar. La comunitat aragonesa, com cada any, ha gaudit d'un cap de setmana festiu arran de la Virgen del Pilar, la patrona de les seves terres. El matí del dissabte 12 d'octubre, dia del Pilar i l'Hispanitat, ha estat el centre de les activitats, ja que han tingut lloc la Santa Missa de Nostra Senyora del Pilar i l'ofrena foral a l'Església Sant Pere. El recinte, ple de gom a gom, ha acollit un acte tradicional de la cultura aragonesa. Per tant, nou èxit participatiu en l'acte més emblemàtic de la celebració de les festes del Pilar. Fervor a sus ramos de flores a la Virgen, como todos los años, yo creo que sí que anterior, de a su Virgen, y luego la misa pues, por los cauces normal, con mucho fervor, ya contribuyó los cantos que esta misa, bien, muy bien, se está desarrollando como tenemos siempre previsto, con más alegría. Els actes del matí de dissabte han estat amenitzats per música típica de la zona aragonesa. Tot i que el dia ha marcat el calendari com a festeig de la Verges el 12 d'octubre, el Centre Aragonès de Rubí destina tot el cap de setmana. Així doncs, divendres ha començat la celebració amb el clàssic sopar d'alforja i a continuació han tingut lloc els llançaments de coets. Finalment, la celebració s'ha donat per acabada amb el Festival de Jotes al Teatre La Sala, que ha tingut lloc aquest diumenge al matí. L'emplaçament s'ha omplert i ha fet gaudir els assistents amb la música i el ball típics de la comunitat aragonesa, al voltant de dues hores d'actuacions de cantants i ballarins d'arreu d'Espanya que han emocionat el públic. Així doncs, un any més, les festes de la Virgen del Pilar han estat un èxit a la nostra ciutat.